d'avui, però ara, quan són les 10:22, hem de fer un parèntesi i parlar d'altres assumptes perquè avui és un dia molt esperat per al món faller. Avui tindrà lloc la tradicional telefonada. A partir de les 7 de la vesprada, l'alcaldessa de València cridarà a dos candidates que passaran a ser les màximes representants del món faller. I per a conèixer tots els detalls d'aquest moment tenim amb nosaltres la nostra companya Montse Català, cap de Cultura d'esta casa. Montse, molt bon dia, com estàs? Bon dia, Clara. Com dèiem, dia important avui per al món faller, perquè és una de les cites més esperades, aquesta tradicional telefonada. Com s'espera que siga o que transcorrega la jornada d'avui? Estaran molt nervioses, imaginem totes les candidates. Avui és un dia molt important per a les 26. Avui acaba un procés molt llarg que va començar al mes de juliol amb centenars de candidates i avui ja n'hi ha 26 cases o casals que estan esperant que soni aquest telèfon per a poder canviar la vida fallera de dos dones a partir d'esta vesprada. De dos famílies, en realitat. Bon dia, Montse. 26, 13 xiquetes, 13 dones que són conscients en aquests moments del que els pot canviar la vida esta vesprada? Home, o això és com quan se va ser pare, que te ho han contat però no ho saps fins que no ho eres. És de veres que quan elles coneixen el regnat per fora, com tots els fallers coneguem un regnat de fallera major de portes cap a fora. Avui les dues persones que siguen triades, les dues dones, coneixeran el que n'hi ha darrere, el que es pateix, les hores de representació que significa ser fallera major de València o fallera major infantil, i van a conèixer també a una nova família fallera que va estar al seu costat, tots els membres de la Junta Central Fallera, i van a conèixer tota aquesta estima que no te n'adones fins que estàs en el càrrec, que és que quan tu xafes un casal o xafes un acte, la fallera major és una figura molt important, tant dins de la ciutat de València com en qualsevol punt faller del nostre territori. Ara parlarem també de com ha canviat aquest lloc on elles estan per a rebre la telefonada. Ja avançaves les cases o en els casals, que és on s'ha decidit ara més d'estar. Però primer volíem saber quant de temps han estat elles amb el jurat des que van ser escollides en el Roig Arena. Efectivament, el dia 27 i dissabte són triades, comença la segona part de treball d'aquest jurat i en aquestes 2 setmanes, amb el 9 d'octubre pel mig i aquest últim acte de les falleres de Berta i de Lucía Vicenci de les seues Corts d'Honor, que és com l'acomiadament, el segon acomiadament oficial, l'última vegada que porten aquesta banda com a falleres majors i Corts d'Honor. I aquestes 2 setmanes han sigut per a decidir quina de les 13 xiquetes i quina de les 13 adultes... Perquè el jurat és el mateix que va escollir a aquestes 13 candidates d'entre 70... 146 van arribar al Roig Arena, moltes més abans des de juliol. Però deixes 146... Que són 70 i tantes majors... 73 i 73, efectivament. Però, Montse, ja han decidit? El jurat ja sap a aquestes hores ja se sap. A aquestes hores... O reuneixen, que crec que avui reuneixen, i encara poden canviar... Home, fins a últim moment, fins a que signen, se podria canviar, però a aquestes hores... Ja ho saben. El més normal val la pena que ho tinguen més o menys clar, no? Com és un poc el protocol de la jornada d'avui, d'esta vesprada? A quina hora arriba el jurat a l'Ajuntament i fins a aquest moment, fins a que es produeix la telefonada, què és el que passa? Després de dinar, quan el jurat vulgui posar una hora exacta per a reunir-se ja a l'Ajuntament, ja van tant els 7 de les infantils i 7 de les majors, se reuneixen amb el notari, fan la signatura i tanquen el sobre. El nom de la persona ja està dins d'un sobre? L'acte està dins d'un sobre, efectivament. I comença la vesprada al Saló de Cristall. Allí a les 7 n'hi ha un ple extraordinari de la Junta Central Fallera i és on se li entrega, el jurat entreguen aquests sobres a l'alcaldessa de la ciutat. Quan en aquest ple ella podria obrir-lo i fer-ho públic en el Saló de Plens, però li demana als membres de la Junta Central Fallera que si per favor pot fer aquesta obertura del sobre. Però ella pot obrir-lo.
Ella podria obrir-lo en ja aquest avise moment. avise, el dia que siga alcalde de València, jo ho obriré abans. Per a veure-ho. Perquè no me puc aguantar. Però Si pots, mira. Però això vol dir que l'alcaldessa no sap el nom de la fallera major o de la fallera major infantil fins al mateix moment en què ella obri el sobre en el Saló de Cristall. Saló de Cristall. I demana que si per favor els membres de l'Ajuntament d'Alfallera li permeten accedir a l'hemicicle de l'Ajuntament de València on hi ha convocada una assemblea de presidents de falla, presidents i presidentes de falla, i allí fer públic aquests noms, i el secretari general, que està al seu costat, té el llistat de telèfons i amb aquesta candidata telefona. Llistats, Montse, de telèfons que històricament, o fa anys, eren telèfons particulars, de cases particulars. Fixes, fixes, el telèfon fixe. En fil. En fil. Però això ja no és així, no pel mòbil, sinó perquè van als casals. S'ha canviat un poc aquesta tradició. No és tant en casa, que hi haurà algunes que sí, però la major part ho fan el casal. És de veres que elles poden triar, podrien perfectament rebre aquesta telefonada a casa, però sembla la tendència des dels últims 5-6 anys és fer-ho al casal per una qüestió de comoditat. Pot estar la teua comissió amb tu. Els mitjans de comunicació poden treballar amb més comoditat. Més comoditat. No envaïsses, no? També la privacitat de les cases. És que n'hi ha hagut anys que s'ha vist com trauen el sofà de les cases a l'escala. Perquè puguen cabre. Clar, perquè en un saló de casa que de repente sí, estàs tu en la teva família, però que entren, no sé, 40 o 50 persones pot ser difícil, no? Pots estar també acompanyada de tota la teua comissió, més còmodament. I el barri està a la porta, quan arriba la cordonor, quan arriba l'alcaldessa, imagineu-vos, el barri se revoluciona, perquè tenen una fallera major al barri. I vinga, sonen favorites. Montse, no sé si estem així autoritzats a poder dir, no sé si noms, però tu creus que hi ha favorites o que està més o menys clar qui podrien ser les dos màximes representants? Això ja m'ho preguntareu quan anarem al Roig Arena. És una pregunta més meua que de Clara, perquè necessites saber-ho, però tu no vas a dir-ho, no? Jo, les favorites les té el jurat, que seran les que siguen nomenades esta vesprada falleres majors. Babyliss X-Blade. Para un afeitado suave y cómodo. Cuchilla de precisión, ultra afilada y flexible para adaptarse a cada contorno. Barba corta uniforme. Barba de 3 días bien definida. Babyliss X-Blade. Parte de la serie Super X Metal. Una de les produccions que han marcat milions d'espectadors i que ha rebut el reconeixement de la crítica arreu del món. Si renuncias a él, ¿qué sentido habrá tenido ese peculiar matrimonio? Downton Abbey, de dilluns a divendres, en A Punt. De València. La favorita teua és la que isca. La que isca, estarem a tope, tots els fallers estarem amb elles, acompanyant-les tot l'any. Amb elles i amb les Cors d'Honor, que avui una passa a ser fallera major de València i les altres a Cor d'Honor, però hem de dir que siga la que siga, les falles del 2026 ja són d'aixes 26 xiques que van a passar un any faller inoblidable. Segur. Recordem a quina hora es produirà la telefonada? A partir de les 7:15 ja estarem movent-se ja a l'hemicicle i mirant aquest telèfon amb reserva. Estarem pendents. Gràcies. Sí, però el programa d'A Punt especial telefonada comença molt abans. Hem d'estar pegats a la televisió a partir de les 6 menys quart. Des de les 6 menys quart. Esperarem a les 7 per conèixer els noms, però a partir de les 5:45, 6 menys quart, així en directe, en A Punt, farem aquest programa especial. I una sorpresa, el dimecres estaran així, en este programa, les falleres majors de València. En este mateix plató estaran les falleres majors de València acompanyant-nos en exclusiva per a poder parlar amb elles, veure què senten, perquè dimarts a la vesprada recordem que serà la proclamació en l'Ajuntament també, i després d'aquesta proclamació, quan ja siguen oficialment falleres majors de València, vindran a esta casa per a presentar-se. Recordem que esta vesprada tindrem equips repartits per totes les cases de les candidates per veure quina
quina és la triada, així que seran els primers en saber qui són aquests màxims representants. Montse Català, moltíssimes gràcies. Sé que te'n vas ja també cap a l'Ajuntament per a veure com van els preparatius per a esta vesprada. Després tornarem a connectar amb tu. Hem de fer ara una pausa, Juanma, per a la publicitat. En tornar parlarem d'un tema que de segur tots han patit, veritat? En un dia com avui, un dilluns. I estan patint, que és què ens passa els dilluns? Tenim un dilluncitis. Què passa? Doncs ho averiguarem i sabrem per què aquesta sensació en tornar de la publicitat. Ara venim.